vaig conèixer a Sant Francesc de manera molt indirecta. Va ser a través d'uns frares caputxins que feien de professor a una escola, a l'escola de les Borges Blanques. Jo vaig néixer en un poble veí de Borges Blanques a la Floresta i en aquells anys l'ensenyament a l'escola del poble fallava molt perquè no sempre ens venien els professors o el professor. I llavors m'agradava estudiar i vaig anar a estudiar al Col·legi dels Frares a les Borges. I allí vaig conèixer els frares. I amb ells, a través d'ells, vaig conèixer Sant Francesc. O sigui, no va ser directament a Sant Francesc, sinó va ser a través d'aquells frares. I aquells frares, doncs, quin model em van donar? Bé, doncs un model de vida alegre, molt treballadors, molt ordenats, riallers, alegres. El meu professor es deia Sebastià, i el primer que vaig tenir. I era realment joiós i molt ordenat, rigorós en el treball, que això per mi va ser, doncs, entrar, diguéssim, valorar el que ja portia. Després anaven amb l'avi i bons professors, exigents. I més tard, a través d'ells vaig conèixer Sant Francesc d'Assís. Una temporada, el curs següent, vaig donar classe al poble i més al tercer curs vaig tornar als frares, a col·legi. Llavors vaig tenir un altre professor, que es deia Salvador Maria. Llavors ell era més gran, llavors em va començar a agradar i volia ser com aquells frares. Però no només simplement com un professor, sinó com ells, religiosos, professor o no professor, però ser, diguéssim, una mica, o seguir la vida d'aquells religiosos. I aquest va ser el meu inici, diguéssim, que em va moure a mi aquesta flama de la vida religiosa. Tenia a prop de 14 anys quan vaig dir als meus pares que volia anar al seminari dels caputxins. La reacció dels pares és molt natural. Van estar contents. La mare em va fer una pregunta o una exclamació i em va dir: però si, fillet, et mataran? Aquesta pregunta té la seva lògica. Havia acabat la guerra, feia 5 anys, i ella tenia clar i recordava molt bé, jo també recordava, que durant la guerra van assassinar, van matar, van sacrificar o martiritzar 2 religiosos del Cor de Maria al poble. Això va quedar un impacte molt gran al poble. Anaven cap al seu poble, la Granadella, i van ser descoberts. Va venir un grup de Lleida i res, en 2 dies els van afusellar perquè eren religiosos. Tenien 17 i 18 anys. Un es deia Genar, molt jove. Això va impactar tothom. Això la mare va fer aquesta exclamació. Jo li vaig dir: no, mare, a mi ja no em tocarà, perquè això de les guerres aquestes passa de tant en tant. Va ser la meva resposta. Bé, vaig anar a Igualada, allí vaig ser acollit molt bé per uns companys. I recordo, ja d'entrada, que el frare que m'acompanyà, el pare Salvador Maria, de Barcelona, que era el director del Col·legi de les Borges, va fer un regal als serafis, va fer un regal. El regal va ser una pilota de futbol preciosa, però que llavors una pilota de futbol, doncs, costava diners i no n'hi havia. I va ser un regal extraordinari pels nens, per aquests nois d'Igualada. Recordo que un d'ells la va agafar de seguit, va començar a jugar i va preguntar: que ha de venir un altre nen encara de les Borges? I el que volia era una altra pilota, perquè ells jugaven pilotes molt velles i no botava canya, aquesta estava molt ben inflada i una pilota molt maca. Bé, quan vam entrar a Igualada, al seminari, el director ens marcava, assenyalava un altre company, que fos com d'Àngel Custodi, que t'introduís els costums,
a les oracions, a la vida, diguéssim, del seminari. T'anava sempre sigues al seu costat, i en 2 o 3 mesos s'ha vist perfectament tota la vida, la disciplina i els treballs, l'horari, les oracions que havies de fer. I així això va ser molt bonic, i t'hi va tocar un bon germà, va ser el pare Conrad, llavors es deia germà Jaume, va ser el meu àngel custodi, si em recordo molt bé, molt bon company. I van seguir tots els cursos, vaig estar 4 anys estudiant, sobretot el llatí, tot el que havíem d'estudiar, l'Antos Tocam, diguéssim, el que és el batxillerat. Les matemàtiques m'agradaven molt, i això em va salvar, perquè el llatí, al portar el ser més gran que els altres del curs que havien fet llatí i jo no n'havia fet, doncs els matemàtics em van salvar perquè em mantingués el curs perquè anava al davant, les matemàtiques m'anaven molt bé, cosa que el llatí també, vaig pensar al cap d'un estiu, que vaig recuperar el llatí i vaig posar amb el grup formant tots un bon grup de companys amb els quals vam anar al noviciat.